El Cel volem xerrar del tema de la capitalitat, de la compensació, inclosa a la llei 23 del 2006, el tema de desfinançament del Palau de Congressos, el govern de la comunitat autònoma és qui està financiant, un pic que se va decidir en el seu dia, està financiant el 100% de les obres. I per tant, se manté aquesta voluntat per part del govern autonòmic, del president Bauçà, d'assumir, com no podria ser d'una altra manera, perquè ja se va assumir en el seu dia per part del president antic, que qui havia de financiar aquesta obra era el govern autonòmic. Bé, dins el procediment administratiu, quan hi ha aquest tipus de procediments, de traduir una voluntat política dins un procediment administratiu, la intervenció de la comunitat autònoma ha requerit, fa temps, en el govern una justificació d'assumir aquesta despesa dins una societat que està al 50% en l'Ajuntament de Palma, sobretot amb una situació, com vostès saben, de reducció del dèficit públic. El govern autonòmic ha de complir amb uns dèficits imposats per el Ministeri d'Hisenda, i vostès saben que els està costant molt. També per nosaltres, acabar les obres és una prioritat. És una prioritat per als ciutadans de Palma, és una prioritat per als ciutadans de Mallorca. I per tant, per salvar aquest, diríem, obstacle dins el procediment administratiu per garantir la finalització de les obres, la fórmula que hem trobat o que se va trobar el govern i que ens l'ha demanat és mirar d'imputar-lo a el que és una obligació per al govern de la comunitat autònoma, que és assumir part dels costos de la capitalitat, aquest finançament de la llei 23-2006, de 20 de desembre del 2006, en aquest article 142, els famosos 30 milions d'euros de compensació de la capitalitat. Mantenim el que és la xifra del Fons de Cooperació, que en aquest cas s'ha incrementat, són l'acord d'avui, si poden traslladar la seguretat del finançament del 100% de les obres del Palau de Congressos per part del govern de les Illes Balears. Agrair des de l'Ajuntament de Palma aquesta priorització per part del govern de posar els dobbers per finalitzar les obres, siguin o no siguin a càrrec de la capitalitat. Nosaltres sempre hem defensat que era necessari garantir la finalització de les obres, i més en aquest moment de procediment de licitació del concurs per tenir un operador que gestioni aquest Palau de Congressos. I per tant, hem pres aquesta decisió, una decisió per part de l'Ajuntament, diríem, i hem de reconèixer de renunciar a el que eren les nostres peticions perquè el Palau de Congressos sigui una realitat i estigui finalitzat en el temps i en el calendari que toca. Dir que hemos ganado una sentencia referente a demandas de Antoni Pons, de uno de los vecinos que no estaban dentro del convenio, que nos solicitaba una indemnización de 177.000 euros y al final el juez acepta una indemnización de 4.000 euros, que va a tener que acreditar de que realmente se le ha generado ese gasto de 4.000 euros. Punto que hemos aprobado es sacar la concesión de gestión y explotación del bar del centro de recepción de visitantes del Castell de Bellbou, sur per 5 anys, per 6.795 euros.